Ma'am, ¿hola del mando? No sé. Buenas tardes, con permiso. Buenas tardes, con permiso. Buenas tardes, con permiso. Con permiso. Au, wat maak je zo delen? Podries treure un poc de documentació? No em duig. No, carnet. Començant bé. I de on ets tu? Que no ho veus. De Corea. Des bons. De bons. Mira, te farem una ullada així ràpida en el cotxe perquè el jefe m'ho fan fer. Bàsicament, vale? Va bé. Maletero, ok. Siga. Man, por aquí que estoy brillando todo. ¡Eh! ¡Paren! Man, t'ho he demanat. Xulito. Per començar, aquesta cinta d'aquí no m'agrada gens. Retrovisor romput. I tens la cadena destensada. Però si ja no és una moto. Me contestes jo. Xulito. Això si ho faig ara, és la meitat o no? Fora! Penja la meitat. Tira, que ja te'n faré un altre. Tira, que ja te'n faré un altre. Bueno, jo som Miquel Sales, expert en supervivència, i avui hem vengut a un poblat anomenat Sant Llorenç des Cardassar, que han dit que hi ha coses interessants i menys que hi trobam. Ens trobam a Sant Llorenç des Cardassar, una zona que ens han dit que hi ha uns animals que en el seu temps lliure se dediquen a obstruir els pas de les vies públiques i aquí tenim dos clars exemples. Molt interessants les coses que poden arribar a fer. I llavors tenim un altre clar exemple que són com a creps o qualsevol cosa així, el pareix que me varen dir i res. Una de les moltes coses interessants que té aquest petit poble. En aquest poble, Sant Llorenç des Cardassar, he trobat aquests dos variants molt amables de fets que m'han oferit el seu fora vila per mostrar-me un poc el menjar típic d'aquí i veurem això, què hi teniu per aquí? Bueno, tenim
tomàtiques per fer trempó, tenim prova per fer trempó, també tenim cebes per fer trempó. I doncs ja he vingut amb molta llana, que me prepararé un trempó d'aquest. No, però te podem oferir una tomàtica, sí.